La muntanya del Toro ha acomiadat avui l'edició 23 de la Volta Cicloturista Internacional a Menorca. Dos exprofessionals han coronat el punt més alt de l'illa. La mallorquina Marga Fullana, a qui l'organització ha retut homenatge per la seva trajectòria, i el basc Aymar Zubeldia. Uns 200 cicloturistes hi han participat. Entre els grups destacats, una quarantena desplaçats del Regne Unit i l'equip de ciclisme adaptat del Genesis, encapçalat pel triple medallista olímpic Juan José Méndez. Jo ja va venir quan se va fer la quarta vellada, però ja ha passat bastant d'anys i una gran diferència, però superbé, super, molt d'ambient i Monte Toro superado. La primera participació, molt content, i la gent és perfecta, una convivència perfecta i sempre junts. Jo crec que és una de les millors que hem fet de cicloturisme.